Què passa, escaquistes? Què tal? Com esteu? Aquí estem, preparats novament per fer una partida d'un minut i ja sabeu, quedarà ben fresqueta, ben curteta perquè la pugueu veure i no perdeu massa temps, que no hi hagi excusa per no veure escacs, Li donem aquí un minut i ja ens toca amb les peces negres. Home, B3, encara em farà ell l'atac porc, Ui, mira, estructura clàssica de l'atac porc, perfecte. Jo faig el mateix, però amb les negres, ja veieu, no passar de quarta amb les peces negres, sí, la dama, l'alfil o les diagonals que portava la dama i l'alfil blanc, d'acord? I ara ja, que amenacen d'enrocar-se, doncs anem ja amb els peons. Fa H4 i per tant, com que ha fet H4 no em podrà fer H3 tocant-me el cavall, per tant aquest cavall ja es quedarà aquí per pràcticament sempre, d'acord? I ara hem de buscar doncs avançar aquests peons, són les mateixes idees que teníem, no? Quan fèiem l'atac porc amb les blanques, per tant, tot bé, només haurem de vigilar aquesta diagonal, d'acord? Si aparta el cavall aquest, ara podem posar aquest aquí i ja, potser hagués hagut de fer aquest abans, no? Però mira, ara ja trenquem, d'acord? Com que tenim el cavall aquí tapant tota la diagonal, ara trenquem aquí, capturem els peons i ara estem avançant escac, o no sé què estem avançant, estem avançant això, escac, vinc aquí amb l'alfil i estic avançant aquest mat, no? Que si captura l'alfil, doncs el faig recolzat amb el cavall i si... Oh, que bona, doncs aquí, no? Perquè si vinc aquí em corona. Però seguim, seguim... que se m'acaba el temps. Seguim amenaçant aquest mat, d'acord? M'ha capturat el cavall, però era insuficient perquè tenia el fil. Molt bé, Bona partida. I quasi amb el temps, Bueno, espero que us hagi agradat. Fins la propera.